Vinga, que anem a veure com agafar una foto d'una càmera o d'un mòbil que hem descarregat a l'ordinador i optimitzar-la per posar a la pàgina web, a una pàgina web. Fixeu-vos, tenim la foto, 5 megas, això són 5.000 Ks, que us vagi sonant, ¿vale? 5 megas, això no ho podem posar a una web, perquè si no la web aniria molt lenta i Google ens penalitzaria per tenir imatges tan grans. Llavors el que farem és utilitzar una eina que es diu GIMP, que és gratuïta, la podem descarregar per Windows, Linux i Mac, i és com un Photoshop, però gratuït. Té moltíssimes eines, us sobraran, per fer qualsevol cosa que vulgueu fer amb imatges, us sobrarà, ara ho veureu. Jo vaig obrint el programa amb la foto, recordeu, 5 megas. El primer que veiem de la foto és me l'ha quadrat aquí dintre del GIMP, veieu que és com un Photoshop i puc fer moltíssimes coses amb el tema d'imatges, i el primer que farem és posar la imatge a com es veu realment, perquè ara està al 25%, la visualització, és com la lupa, ¿vale? D'apropar-te o no la imatge, ja posem al 100% i la foto realment és així de gran, ¿vale? Això és, aquí tenim els gegants d'Altafulla. Imagineu, és una foto molt gran, no la necessitem tan gran pel que és la web. Llavors anem a imatge, ajusta la mida de la imatge, fixeu-vos, 4.000 per 3.000. Quan un monitor normal dels normalets que hi ha ara són 1920 d'amplada per 1080 d'alçada. Llavors això no farà falta, hi ha una web, jo us poso un exemple, vosaltres haureu de mirar, a veure, segons el disseny, l'estructura i on vulgueu posar la imatge, però jo per fer la prova ho deixo en 900 píxels i automàticament, si poso 900 aquí, el GIMP em calcularà, per no perdre el rati, ¿vale? De la foto, m'ho calcularà ell, ¿vale? 675 i resolució X i posem 72. Si volguéssim la foto per imprimir hauria de ser a 300, però bueno, ja entrem en altres temes. Ajustem la mida. Ajusta la mida i ara sí, veieu que està al 100%, no hi ha lupa, i aquí tenim la imatge. Molt bé, ara ja tenim la imatge a la mida que posarem a la web i farem l'últim pas, que és fitxer, anomena i exporta, i aquesta foto la guardarem en format WebP. Si us fixeu, normalment les fotos fins ara, tot el tema de pàgines web i així ho treballàvem amb JPG, amb PNG, amb GIF, doncs ara Google vol que treballem amb formats optimitzats. I un d'ells és el WebP, que casualment l'ha creat Google. Si fem les imatges en aquest format, Google dirà que perfecte, que està molt bé el tema de la imatge. ¿Vale? I una vegada jo ho deixo amb el mateix nom que la JPG, la de la càmera, la deixo amb el mateix nom, però amb el format WebP. Faig exportar, em diu amb quina qualitat, i és el de sempre, a més qualitat, més pesa la foto, a menys qualitat, menys pesa, però clar, hem d'arribar a l'equilibri. Llavors, un 80% per començar, fem exportar, i aquí tenim, fixeu-vos, de 5.000 Ks, són 5 megas, no? Són 5.000 Ks, hem passat a 96 Ks. De 5.000 a 96. I la foto, si l'obrim, és mida perfecta per posar a la pàgina web. I aquests han sigut els 3 passos, ¿vale? És obrir-la amb GIMP, posar-la al 100% per veure realment quina mida té, canviar-li la mida a imatge, a escalar imatge, i després fitxer exportar i exportar-ho en un format optimitzat que vol Google, que és el WebP. I fins aquí això, veieu que és senzill i que ja podeu tenir totes les imatges optimitzades. Fins al següent vídeo.